Què fas aquí? Si són... Són les 11? Avui no vaig a la feina. En dimarts? I què? El Lolo no hi va mai. No hi vull anar. Estic malalt. Vols que t'escriui una noteta per la mestra? Avui el Jordi es troba malament. Ha estat vomitant durant tota la nit i té descomposició. No sé per què les mares sempre han de precisar quina malaltia estàs patint. És veritat. Estàs malalt i prou, no? Què més dona per on surti la merda? No posis això, Cris. Posa que té febre. Que és més digne. Clara, reina, tu saps que ja no anem a l'escola, oi? Millor encara! Ahir vam sortir amb els de l'Office. Vam veure. Evidentment. I vam dir algunes tonteries. Evidentment. Cris, deixa'l continuar, home. Segueix. Quines? Bé, doncs vaig dir-li a Gaspar que Què? era un autèntic fill de puta. Que ningú el suportava. Que la seva dona s'havia repassat a la meitat dels becaris i que treballar amb ell era la pèrdua de temps més gran que em podia imaginar. I què? Però com que i què? Et sembla poc? Em sembla una autèntica imbecilitat, però mira. El Gaspar, el meu jefe! Sí? Que era un fill de puta! Sí, ja, i que treballar amb ell era una pèrdua de temps, sí. I què? És veritat, no? A qui li importa la veritat? No té res de bo. Perquè ets periodista. Penso tornar mai més. Què penses fer? Quedar-te aquí al banc tot el dia perquè no t'enxampin? Ja t'he adorant. Només necessito un parell de dies per dissenyar l'estratègia que he de seguir. Per mentir. Exactly. Joder, porta trucant tot el matí. Com mono. És que es preocupa molt per tu. Sí, massa. Cris, que em pots fer un... No. Però si encara no saps Ja no. Va, Cris, fes-li un. Fes-li. Què fas? Un favor. Ai, sense aleshores no li facis. Què? Quan torni a trucar pots fer veure com si estigués molt malalt i no pogués parlar i li dius alguna cosa que soni així com molt mèdica i que em disculpi per no anar a la feina. Això, et podries fer passar per infermera. Clara, reina, sóc infermera. Ah, doncs així et serà molt fàcil. Big Bang! Li parla la infermera del el senyor Fabra. No, en aquests moments no s'hi pot posar. No, és que ja l'he explicat al seu company o a qui collons fos que ha trucat fa 3 putos segons que no pot parlar. Ni tan sols una mica. No, ni tan sols per telèfon. Té la parla afectada, sí. I la coherència verbal, exacta. No, res del que li pogués dir tindria cap mena de sentit. Però, de fet, no sé de què s'estranyen, Perquè el senyor Fabra no ha dit mai coses gaire intel·ligents. Potser es tracta d'una malaltia congènita. Va néixer amb ella i, clar, el pobre no se la traurà mai de sobre. Lo millor seria que no tingués fills, perquè li sortirien com ell, retrasadets. Entengui-ho, senyoreta! Amb qui parlaves? Era la Paula o què? Fots per torracollons. A la teva merda de curro són tots igual de pesats que tu, No entenc com no sou amics. Som amics. Sí, per això sempre et queixes que t'estan fent bullying i que els denunciaràs. Bueno, és la nostra forma de relacionar-nos. Tu no ho entendries. Sí, i se't peguen i tu somrius. Això és l'amistat. Molt bé, són uns desgraciats, vale? Però per primera vegada es preocupen per mi. Truquen per veure com estic. Ei, potser es volen quedar amb el teu supercurro de chica para todo, no? Els importo, vale? No són tan cabrons com semblen. Fins i tot el la teva Gaspar. avorridíssima història sobre com els nens de l'escola per fi volen jugar amb tu és emocionant, jo foto el camp. Però, Cris, no pots anar-te ni si tornen a trucar, què? Els parla el doctor Titolo. Sóc el metge del senyor Fargas. Fabra, el que sigui. Màxima eminència d'aquest hospital. En què els puc servir? Puc ser de secretària? És que sempre he volgut treballar en un hospital, però no conec a ningú que m'hi pugui enxufar. Ah, exacte. Com la meva companya, però de molt inferior rang, els ha comentat, el nostre pacient es troba amb un greu problema de... Mira, que està molt malament, no us vull enganyar, Pot ser qüestió de dies. Tenim a l'hospital completament immobilitzat. Sí, ja s'ho poden imaginar, No el poden visitar, no. No m'està permès donar el número d'habitació, no. No, ni l'hospital.
Dispensi, l'he de deixar, l'estem perdent. Ràpid, ràpid, ja vinc. Porteu 20 mil·ligrams de desfibrilador. Joder, no paren de trucar. Algú tan jove, tan ple de vida, amb un futur tan brillant. Tan. Hipòcrites! Fins fa 2 dies no volien saber res de mi i ara només tenen elogis. Normal. De fet, si et morissis encara t'estimarien més. Joder, però és que fins i tot han trucat a casa. I clar, la meva mare no sabia res, pobra dona, i ara està destrossada. Ai, abans l'he vist sortir del cine amb unes amigues. Però què dius? La meva mare està destrossada, val? Es passa el dia plorant. I sabeu qui està a casa consolant-la? La Paula. La Paula. Sí, la Paula. Abraçant la meva mare, deixant que plori sobre el seu pit. Estirant-la al llit. Sóc jo qui hauria d'estar en aquest llit. Tu no pots, Jordi. T'estàs morint. Però jo no em vull morir. Sóc algú tan jove, tan ple de vida, amb un futur tan brillant. La teva mare. Hola, senyora. Hola, senyora. Sí, estic al corrent de tot. Sí, està a l'Hospital de Sant Pau, sí. Habitació 315. Esclar que pot anar-lo a veure. Vostè és de la família. Oi que ho he fet bé? I tant. No se'm notava gens, que estava mentint? No. Podria ser actriu. Però què has fet? Continua amb la mentida. Ara ja no et vindran a buscar al banc. Estàs salvat. Joder. Ara estaran anant tots cap a Sant Pau i no em trobaran allà i ho descobriran tot. El Gaspar em trencarà la cara i m'acomiadarà. No. Abans els meus companys em putejaran durant un temps i quan ja s'has infartat de mi li demanarà al Gaspar que em trenqui la cara i em faci fora puntades de peu. Bueno, no desesperem, El Tito Lolo està aquí per ajudar-te. Sí. Mira, només hem de trobar la manera de fer-te ingressar a l'Hospital de Sant Pau amb una afecció greu a les cordes vocals. Bé, suposo que servirà. Big Bang! Pobret George. Potser li hauria de comprar flors o alguna cosa d'aquestes d'hospital, no? Encara està enfadat. Però jo no li volia fer mal. Només volia ajudar. No. No cal que m'ajudis. No em vull imaginar què pots fer amb això a les mans. I per quan en té? Una setmana més, segur. Estic fins als collons de fer-li l'infermera. I a sobre el Lolo allà tot el dia subant. Sí, però el que està fent no té preu. El cuida molt. Sí que en té, sí. Que se'l cobra. Com a la mare del George li feia mandra quedar-se allà cuidant-lo, doncs paga el Lolo perquè el vetlli. I a sobre està tota l'estona intentant lligar amb les meves companyes i... L'altre dia gairebé em va intentar ficar mà a mi i tot, I els companys? No, al principi venien, però ara ja s'han avorrit. Ni truquen. Potser podríem anar-lo a veure. Sort en té de nosaltres, que ens en recordem d'ell. Sí, jo sempre el tinc al cap. Quin número d'habitació era? Per recordar-me d'aquestes coses estic jo. Dius el nom i cognom i ja està. George... Anem a robar un altre pintaungles al centre comercial? Ah, vale, sí, anem.